Molt bé. Tira endavant. Tira endavant, Nil. Mira, Sergi. Molt bé. Vinga, Albert, seguint. Molt bé. Corre, Àlex, corre! Mira l'Àlex! Molt bé! Vinga, arribes, arribes, arribes! Molt bé, molt bé! Molt bé! Per rebot. Pau, molt bé, molt bé. Vinga amunt.
mig, al mig. Molt bé. Hi ha dos. Dobles. Dobles. Corre, corre, Àlex, corre. Molt bé. Acaba, acaba. Molt bé. Molt bé. Vaya palo. Són dos, Pau. Molt bé, ahí va. Vinga, a defensar. Tranquil! A veure... 59-79. Jo he jugat bé. Tu.
A darrere! Molt bé! Molt bé, vinga amunt! Ah, llàstima! Saqueu ràpid! Corre, corre, corre! Passa-la i marxa! Mare de Déu! Doble. Passos. Dona-la i passa i corre! Passos. No. Vaya regalo estem fotent, tio. Mare de Déu. Vinga, Albert, amunt. No tanquis. No mira l'àrbit, Va, saqueu ràpid, saqueu ràpid, saqueu ràpid! Mira l'Albert. Mare, Jan, fàcil. Mare de Déu, Jan.